se te recordaba era el presidente. Digo, quan tenies que replegar el vent, sí. Tots els anys a la meva tirada, perquè sabe igual, tancar les sacarers. Tenía el polero. ¡Ay, el polero! Entonces els reis Jos eren els músics de la banda. Una xicoteta anècdota sobre això. Resulta que una abuela de ma mare, la tia Hortolana, que diria, és una anècdota graciosa, resulta que era molt cèlebre, perquè tenia moltes... Era molt xistosa per parlar. I entonces, pues havia costum, perquè era en la postguerra, naturalment, i no havia... Sent els pobles, la majoria eren llauradors i tenien per menjar i s'apanyaven bé. Però en València no era el mateix, tenien que pagar-ho. I què passava? Que entonces moltes persones llauradores o que criaven animals en una cistella, agarraven la cistella, se n'anaven al tramvia i anaven a València a vendre-ho. Ojo, per entrar a València havia que pagar. Entonces en la creu estava a la caseta dels comuneros i allí parava el tramvia, pujava el comunero i tot aquell que anava carregat, que portava aliments pagatibles, havia de pagar una tassa. I després, clar, els llauradors d'ací es convenia vendre-ho allà perquè ho venien més car i anaven a València. Que tenien que pagar la tassa, anaven a València i ho pagaven. I allí ho venien tot. Resulta que una vegada de tantes, esta familiar meua o bisabuela, no sé, era abuela de ma mare, l'abuela Hortolana. Agarra el tramvia en una cistella i puja i estava, el tramvia anava ple. I ella se queda allí en un replanell que n'hi ha antes d'entrar, allí se quedava. I a plegar, un senyor d'allí del tramvia estava sentat, s'alçava i diu, senyora, vinga i assentes, diu. Mira, este cara de collons, ara m'hi diu de sentar-me, en la pressa que jo tinc, va quedar com una anècdota de l'abuela Hortolana. Com conta ma mare,